el que hi ha de Sant Climent de Taüll al museu és fonamentalment la part de l'absis principal. Es pot veure perfectament la zona de la volta amb el Crist de la Majestat, que és l'element que més impacta, però també hi ha importants restes del mur amb els apòstols, Maria, i després queda alguna cosa dels arcs previs, com, esclar, l'Agnus Dei i la Mà de Déu. S'ha de dir que això es complementa amb elements que hi ha in situ i que fan comprendre millor tot el conjunt. També hi ha restes de l'absidiola nord i també és important la inscripció. Tot plegat, a què ens porta? Doncs a que tenim una obra que més o menys es pot datar, gràcies a que hi ha una data de consagració que serveix de referència, i, d'altra banda, esclar, la qualitat del conjunt, aquesta imatge impactant del Crist, l'Agnus Dei mateix, són elements que en fan una obra excepcional, un referent universal, i que per tant és l'obra mestra de la col·lecció d'art romànic.